Hola, soc Jadami, soc cubana i els vaig explicar com es fa un congrí, és un menjar cubà. Ingredients: fèsols, arròs, ceba, pebrots verds, oli i res més. Comencem. Es comença bullint el fèsols o les mongetes, com vulgueu dir-li. I si no la vols fer, doncs compres un pot d'aquells que venen en qualsevol mercat. Fas el sofregit amb el que li he explicat abans. Posem els fèsols prèviament bullit o els posem directament del pot. Vale? Per cada un d'arròs l'has de ficar o l'has de posar un i mig d'aigua, si t'agrada una mica sec. Si no, doncs li poses una mica més d'aigua. I res més, i deixar-lo que es faci l'arròs i res. Ja està fet.